senyor. Digues, hola. Digues, hola. Aquest sol no sé de què. Tu, no, és un vídeo. És el president. A la pròxima cursa vaig amb gorra. Amb gorra? La gorra Pues són les normatives. Sí, està molt ràpid. Gent d'Hostalets de Balenyà. Tota gent, aquestes mans que es vegin picar. Va, som-hi tots. De Vilamajor. Endavant la gent de Sant Pere. Companys i acompanyats pel seu grup de gralles.